Ivo Eliseo Vidal Climent, nascut al COI, 1973, professor col·laborador al Departament de Projectes Arquitectònics de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura, Universitat Politècnica de València, arquitecte per la Universitat Politècnica de València, 1998. Doctor arquitecte per la Universitat Politècnica de València, menció cum laude per la seva tesi doctoral, la permanència del recinto en l'arquitectura, defensar, en desembre del 2015. Ha participat en diversos seminaris, jornades i conferències sobre arquitectura, entre les que destaquem jornades del Parc Natural, Serra de Mariola, Patrimoni Cultural, Arquitectura Rural, Conferència al Molinar, Tiempo Pasado, Tiempo Presente, 2004, jornades sobre la ciutadania i territori, arquitectura i patrimoni contemporani, Conferència Arqueologia i Patrimoni Industrial, 2008, Conferència Exposició i Catàleg, Taller al COI, Nuevas propuestas para la fachada del río Riquer, 2009. També ha obtingut nombrosos premis i reconeixements en projectes arquitectònics tant a nivell nacional com internacional. Ivo, quan vulguis. Moltes gràcies. Bueno, a veure, jo crec que la conferència que vaig a la ponència és un poquet distinta a les d'abans perquè va ser molt més gràfica i a la millor... clar, tinc que parlar de l'espai, l'espai arquitectònic. Entonces, la qüestió que m'apareixia era on es treballava tota la pintura comercial. Però clar, bueno, vaig a veure si la cosa. La història està en si la pintura comercial... crec que en aquesta foto podríem parlar de tot l'espai on es estava creant-se. És a dir, qualsevol espai servia per a fer pintura. Podria ser l'habitació dels joguets dels xiquets o podria ser una estància independent. Què passa? Entonces, el problema realment per a parlar de l'espai no el tenim simplement en el que seria l'espai com a lloc de treball, sinó també l'espai com a contenedor d'aquest element que és la pintura comercial. Llavors n'hi ha dos punts de vista que realment són interessants i que d'alguna manera vaig a introduir-los d'una manera arquitectònica, no tan vinculada a lo que podria ser directament fotografies de lo que és el treball, no? que ja ens han parlat, perquè a més d'això he intentat traure alguna foto, però tens el PDF protegit i no n'hi ha manera de traure-lo. No? Entonces, intentant traer això, pues, ha sigut un poquet de donar-se compte que al final bueno, pues, he deixat així una... podríem dir aquesta foto, ja com podríem dir aquest és l'espai arquitectònic, on es crearà, on es farà, però realment no és així, és a dir, és variable, és absolutament variable, perquè realment el que n'hi ha que tindre en compte és que l'arquitectura va darrere de lo que és l'acte, és a dir, nosaltres no estem fent una arquitectura per a un treball, sinó que el treball s'adapta al lloc on està. Jo vaig a començar en el que és una problemàtica que normalment en arquitectura no es parla, però és el temps, els canvis. Eh? Els canvis, què passa als canvis i com s'adapta a l'arquitectura. Realment la ciutat on vivim, la ciutat d'Alcoi, és una ciutat canviant als llargs dels segles, agafat una planta, esta és de la pàgina web de Sidalcoi, és una planta en la que està parlant-nos de la ciutat antiga, el que nosaltres coneixem ara mateix, el que és la porta, la torre de Fraga, part de, on estaria ara mateix el que és Verge Maria, i la zona de la plaça d'Espanya. La part interessant d'ací no és simplement
que en el segle XIV-XV aquesta ciutat comença a augmentar, fa el primer pas, que és passar este, podríem dir, barranc que n'hi ha ací, que és ara mateix davant de l'església de Sant Jordi, que és on es produeix la primera, la batalla famosa eixa, vale? I realment comencem a tindre una ciutat que s'amplia. S'amplia d'alguna manera relativament lenta al principi. Així tenim un mapa cartogràfic del 18, en el que apareix, està així, la ciutat d'Alcoi, cartografiada, en el que apareix ja aquest primer punt que estàvem veient abans i un creixement. Creixement cap a el que seria Sant Francesc, Sant Nicolau. Sant Nicolau, Sant Nicolauet, ara mateix que estaria així, vale? La plaça d'Espanya i Sant Llorenç. Entonces, el que estem veient simplement és canvis, una ciutat que canvia. Una ciutat que el temps el que va fent va ser, podríem dir, canviar-la, però d'una manera, podríem dir, poquet a poquet. Això passa fins al segle XVIII, en el segle, a partir del segle XVIII comencen els grans canvis. Aquest és el plano del coll actual, i llavors podíem veure així, aquest és un plano de fases, fase, que és el que estàvem veient, la zona antiga, la primera fase que estàvem veient del segle XVIII i les posteriors. ¿Vale? Este coincidiria aproximadament en el que és la primera època industrial i llavors el gran canvi que es produeix en Alcoi, que és el que estàvem parlant abans, per què així, no? Per què es produeix així en Alcoi? No, perquè realment és una ciutat industrialitzada ja. És a dir, és una ciutat que té mà d'obra, molta mà d'obra, i té, podríem dir, unes vivendes que podríem dir que s'adapten. S'adapten perquè, igual que n'hi ha un creixement que és un creixement que és, podríem dir, cap a l'exterior, n'hi ha un creixement intern. Des de la ciutat, aquest creixement intern el que va a fer va ser engolir els patis interns que n'hi ha interiors. Part de lo que és aquest creixement es produeix en el moment en el qual n'hi ha uns mitjans de comunicació que són els ponts. Per això és tan important un pont en Alcoi. El que fa aquest pont és unir horitzontalment un espai, és a dir, una illa amb una altra illa. Amb una altra illa. En el moment que apareix aquests ponts, comença a desenvolupar-se la ciutat. I això és, per exemple, la gran crítica nostra a l'últim pont és simplement que este baixa. No està en línia horitzontal. Al baixar, ese nuc que hagués sigut tan important per agafar el que és la zona nord, ja no té l'envergadura que tenia els anteriors. El que n'hi ha que veure és que ara mateix la zona més important, econòmicament parlant, del coll, la zona més important és la de l'Alameda. I l'és per el pont de Sant Jordi. Entonces, el que n'hi ha que parlar primer és com aquest canvi, podríem dir, d'una ciutat que va desenvolupant-se, va produir ràpidament que es pugui desenvolupar qualsevol indústria. Indústria textil, la indústria metal·lúrgica, la indústria, diu, de les, sempre parlem de les olives, no? Com? Si no n'hi ha, si no n'hi ha ni una ni l'altra, maquinària. N'hi ha maquinària. N'hi ha un sistema de maquinària que està fent-se així en la ciutat.
Este és un exemple d'una vivenda, està així, així darrere, està donant al País Valencià, i esta està donant així a Correus, que vaig dibuixar fa uns anys, que he tornat a ella simplement per aquestes converses, en el qual el que veiem és una vivenda llarga. És a dir, una vivenda que té una crugia cap al carrer, una crugia on estarà l'escala, sempre la segona, una altra que és la tercera, ja interior cap a un pati, que necessitem ventilar, una altra interior, després una altra que també dona al pati i una altra que dona cap al pati de darrere. Aquest que és gran, que és el que podríem dir que hem llevat ja un tros. Perquè realment el que nosaltres estem veient és aquesta ciutat aixina ara mateix, que s'ha acostumat a veure unes vivendes d'un tamany, podríem dir, gran. No és un tamany xicotet, són vivendes de 100-120 metres quadrats, però no és aixina. Realment el que nosaltres estem veient és una ciutat canviant i unes vivendes canviants, que en el temps s'han anat, podríem dir, adaptant a una major quantitat de persona dins de la família, a, podríem dir, uns treballs interiors dins de la vivenda que necessitaven. No aixina, este canvi no es produeix aixina en les vivendes senyorials, les que tenen nom, no? A Siralcoi hi ha unes vivendes en nom de les persones que vivien en elles. Aquestes vivendes normalment són vivendes construïdes d'una sola vegada. Sin embargo, totes les altres són vivendes que inicialment eren de tres crugies, com aquesta que estem veient, en una escala enmig, una circulació molt ràpida de connexió directament amb l'escala, però aquesta connexió tan immediata és la part que realment més senzilla, no? Però clar, realment, en algun moment determinat, aquesta vivenda augmenta tres crugies més cap a l'interior. Per què? Estàvem parlant, la vivenda augmenta en aquest sentit perquè augmenta les necessitats d'espai, augmenten la possibilitat de construir aquest espai, i no n'hi ha més espai en poder augmentar aquesta vivenda. Aquesta vivenda està en el País Valencià, és a dir, que és una vivenda important, però un dels problemes que ara mateix ens trobem en aquest tipus de vivenda i ara mateix en la ciutat és que aquest tipus de vivenda tenen el que nosaltres estem comentant, que són alcoves, habitacions interiors, falta de ventilació, falta de llum. Esta és la secció de tota la vivenda. És una... avui estàvem al Lolo, no? En esta bòveda, no? Dinant perfectament ahí, i així tornem a veure la mateixa tipus de construcció. El carrer, el que és el País Valencià, és una... podríem dir, n'hi havia problemes de cimentació en aquestes vivendes, amb la qual necessitaven un tipus de cimentació especial, sobretot en aquesta primera crugia. Després, el que estem veient és una vivenda de tres, que és la inicial, que augmenta tota la massa, és a dir, es duplica cap a l'interior. Aquesta manera de duplicar la vivenda, normalment, pots veure-la perquè així n'hi ha una vigueria de fusta i així comença la vigueria ja metàl·lica. Aquesta vigueria metàl·lica ja està comentant en algun moment determinat que n'hi ha una diferència al millor d'uns 50 anys. 50, 70 anys entre aquesta primera, ¿vale?, façana i aquesta segona. Quasi tot el que jo he vist, Sant Llorenç, Sant Nicolau, quasi tot... es veu este augment d'alçades, perdó, este augment de profunditat i també un augment en alçada.
Esta habitació d'ací era l'habitació del porter, esta vivenda és l'última, és la del porter. Està en tot el País Valencià, tot el País Valencià està ple d'esta vivenda del porter que no podia veure les festes, clar. Estava castigat allí i tal, vale? Podia viure, però no podia compartir l'altra, que era la part important, no?, d'ací. A més d'això, realment, esta és la part, jo podríem dir que a lo millor es queda més oculta de la nostra ciutat, que és realment un creixement continu. Ara el que està produint-se és tot el contrari. Ara està produint-se un decreixement d'aquesta pròpia ciutat i la majoria de les obres que ara tenim com a arquitectes és rehabilitació. Rehabilitació d'un edifici que el primer que tens que veure és les fases de construcció, quina fase és primera, quan es va construir la segona, si així n'hi ha una tercera, n'hi ha una quarta, n'hi ha vegades que n'hi ha 5 fases, 6 fases, és a dir, d'ampliació de la pròpia vivenda, d'alguna manera buscant el que estem dient, no?, en algun moment determinat, inclús un espai de treball. Un espai de treball que pot tindre o no pot tindre llum, és a dir, que pot ser totalment intern. Perquè un dels problemes que estem trobant-se ara mateix en aquest tipus de vivenda és que quan tu la rehabilites n'hi ha habitacions internes, no n'hi ha habitació que siguin exteriors, no, i a més d'això, no, entonces no es pot configurar com una vivenda. I entonces està transformant-se en un sistema de vivendes molt més obertes, de grans espais oberts. Grans espais oberts en els quals pues, realment quasi tens la planta sencera en el qual l'única opció que tens de llum o de relació a l'exterior són aquestes dos crugies d'ací, en el qual tens dos crugies internes que realment serveixen per a poquet. No? Esta, a més d'això, té vista al carrer i vista cap a la profunditat de lo que és la serra. Bé, anem a parlar un poquet ja fora del coi, no? Perquè realment el parlar de realment de l'espai arquitectònic vinculat a lo que és l'espai de treball, lo que vos he intentat parlar ha sigut de realment és un espai vinculat, creat igualment per a viure, però que s'ha utilitzat per a treballar. O, això no ho sabem, a lo millor es va canviar i en algun moment determinat es va crear per a aquest treball en específic. Però realment el que estàvem parlant, no? Ja Sandra l'ha comentat, no? Si nosaltres tenim un treball de supervivència, aquest treball de supervivència dona per a menjar, però no dona per a construir. És a dir, que tu el que fas és treballar on ja estàs vivint. Això també n'hi ha que dir. És a dir, no eren, la gent que estava vivint així no era gent que era propietària de la pròpia de la vivenda, sinó que d'alguna manera estava allotjat allí mateix i estava utilitzant un dels nivells, no? Això ho tenim clar per el sistema del catastral, que encara quasi tots els catastrals que tenim per ací, per aquests carrers, n'hi ha moltíssims que són un simple, podríem dir, un simple registre catastral per a totes les vivendes. Això vol dir que sols n'hi havia un propietari. Vale? Bé, i ara començarem per la història de l'espai. Així, realment, és una qüestió, podríem dir, com comentava Sofia, n'hi ha que ensenyar, no? Bueno, anem a parlar un poquet de l'espai arquitectònic. L'espai arquitectònic, realment, jo he agafat aquesta paraula que és la paraula ma. Ma és una paraula japonesa que és la que vincula la meva tesis doctoral i és la que parla de l'espai, no? De l'espai que envolta. Vaig a llegir-vos tros del llibre, que és, bueno, una revista d'aquestes que uno troba per una casa, no sé com, però jo tinc de tot, ¿vale? Gràcies a algú. I diu, ma, el signo fue pintado, está en castellà, no, el signo fue pintado según
el antiguo estilo ortogonal por el maestro japonés de caligrafía Suzuki Kou. El ideograma está constituido por dos partes. Las dos exteriores, juntas, representan las hojas de una puerta o portón. Esta parte es fundamental en cualquier ideograma relacionado con entradas o portones. Llega a representar también los enormes portones y edificios de los recintos de los templos budistas. La parte interna, inferior, ofrece una clara imagen de la luna y no del sol, como se escribe actualmente. Es evidente que es un ideograma reducido por razones de comodidad. Las dos partes juntas designan la delicada visión de la luz de la luna que se filtra a través del intersticio de una puerta. Y ahí sabeu que el japonés es un ideograma que ve del chino. Entonces, digo, en China este ideograma se usó con un sentido espacial objetivo y exterior, aunque incluía al ser humano como espectador de esta visión. Y ahí es donde comencé yo, ¿no? Es decir, realmente el espai, como nosotros l'entenem sempre des de la nostra visió de l'espai. I realment és com ara mateix la visió del mateix espai l'estem canviant. Realment podem pensar en aquest espai d'una manera totalment distinta a com estaven ara mateix. Jo vos dic que este és un espai que ve del quadre de Malevich, de cuadro rojo, cuadro, ¿no? Negro, ¿no? Black Square and Red Square, de Malevich. Y este es la historia del ma, del sentido del espai. Porque el sentido del espai, podrían decir, pero la cultura japonesa no és la mateixa que per a nosaltres. I ells estàvem parlant un poquet també del sistema del quadre, com és un quadre, què sentit té el quadre per a nosaltres. No és el mateix en una cultura que en una altra, però també ens permetís entendre un poquet el que és l'espai, perquè realment n'hi ha una part molt bonica d'aquesta revista, que parla de el ma en el sentido de el dibuix. Entonces, ell comença a dir que hi ha un quadre en el qual el maestro li diu al que està aprenent i li diu el trazo està molt bé, l'has traçat perfectament, no? Sense traure tal, diu, però no té mà. Diu, com? No té el mà. Diu, què és el mà? És a dir, la cal·ligrafia és molt bona, però el que és el quadre, la composició del quadre, on has ficat el que és la part construïda, no està en harmonia en el que és el quadre. Aquesta és una de les parts que a mi més m'ha interessat i que per això pues, he agafat aquest quadre, no? de Malevich, perquè realment aquesta part d'aquest quadre, la part que sempre ens ha interessat quan el veus, realment és el conjunt. El conjunt que veus en el seu moment i que te'n dones compte de que estan parlant de algo que la teua cultura no te parlava, que era la del ma, no? Del sentit japonès del ma, que parla no de l'espai construït, no d'allò que s'ha dibuixat, sinó d'allò que no està construït. Perquè realment el que nosaltres estem vivint com a espai, l'espai és el no construït. És el contrari de lo que és l'arquitectura. I, sin embargo, és el que estem sempre vivint. ¿Vale? Per a continuar, pues bueno, en aquesta continuïtat d'espai arquitectònic, m'ha paregut interessant parlar de dos arquitectes. Els dos arquitectes que volia parlar d'ells són Le Corbusier i Swan, no? Per a dir-lo en castellà. Le Corbusier perquè és un pintor, bueno, ell volia ser un pintor, i llavors es dedicava a treballar la pintura cubista en
jo crec que d'alguna manera la combina en tota la carrera arquitectònica. Podria haver agafat també a Navarro Valdebec, que és un arquitecte contemporani que també està dibuixant i treballant com a arquitecte, i que crec que l'interès que ha tingut des de l'arquitectura també és tan rellevant com Le Corbusier. De totes maneres vas dir, no, vaig agafar segurament el més complicat de tots, perquè quan creus que el coneixes, te'n dones compte de que no el coneixies. La part de l'arquitectura és una part molt complicada, però Le Corbusier va ser un pintor frustrat. No simplement ell va pintar quadres cubistes amb tot el que són els seus amics de l'avantguàrdia cubista, i en un d'aquests treballs ell va treballar amb Ossenfant. Ossenfant va ser també, després va treballar també en Ledger, i a mi m'interessava molt perquè Le Corbusier, més de tota la part teòrica que van treballar junts, van treballar en una qüestió teòrica. Tots coneixem la part teòrica de Le Corbusier, la majoria, no? Coneixem que és la del modular, que treballa d'alguna manera la relació humana, la proporció humana respecte al sistema, podríem dir, de la proporció àurea, és la proporció àurea que d'alguna manera vincula en dues línies, una que és una roja i la blava. La roja és un poquet, podríem dir, respecte al nostre, a la nostra alçada mediterrània, i la blava és respecte a una alçada més nòrdica, no? I entonces és més vinculada, i ell ho vincula això en el que és la mida dels peus, és a dir, una mida que és la mètrica, molt complicada, perquè és una mida que no té relació humana, en una mida que és una relació vinculada a la proporció humana. També hi ha una altra part que coneixem molt, que és la part del seu disseny de mobiliari, mobiliari que d'alguna manera el tenim al voltant, i que és l'altra part interessant de l'arquitectura, perquè realment, si nosaltres pensem en l'arquitectura, en l'espai, dins d'una... és com un teatre, no? És a dir, és l'espai on va a reproduir-se el teatre, i el mobiliari és l'escena on estàs manejant, els quadres que també apareixen és part d'aquesta decoració que n'hi ha al costat, i realment en algun moment determinat aquest mobiliari es converteix en la figura representativa, el que és l'actor principal. I això era la part que li interessava a Le Corbusier, perquè realment ell es va dedicar a l'espai arquitectònic, però no sols a l'espai com a tal, sinó també a lo que és la part interior, que d'alguna manera treballa tota la representació. La representació tant de lo que és les cadires, com també de la dels quadres. Jo he agafat este arquitecte simplement perquè és l'únic arquitecte que coneixem, més o menys, és a dir, una obra representativa important, que fa un espai per a un pintor, per a Ossenfant, el seu company, i entonces en aquesta, podríem dir, relació, apareix una vivenda de quatre plantes, una vivenda normal, que tindrà les seues habitacions, la zona d'estar, però té en la planta de dalt un espai per a treballar. Un espai que existeix així, que estem veient, que és, podríem dir, l'espai idíl·lic per a treballar com a pintor. Eixa pintura, podríem dir, aquest és l'espai que haguem volgut els pintors, no? per a treballar en sa casa. Un espai amb una llum natural contínua, les finestres, podríem dir, estan tant a nord com... podríem dir que té uns llunaris
orientats a nord, té una finestra orientada cap al nord, té, podem dir, una llum contínua durant tot el dia per a que os en fan treballar. Os en fan, al final, va anar-se a Amèrica, va viure a Amèrica i va tornar, crec que, als anys 50 a París de Nou, és a dir, que aquesta vivenda, pues, bueno, en el seu moment determinat, va tindre que anar-se'n. Aquest espai d'ací és l'únic espai aixina que coneixem fet per a un pintor. Per això volia jo ensenyar-vos-la, no? És a dir, és tot el contrari de lo que es trobem ací al coll. Tot el contrari, és a dir, què és el que trobem? Trobem un espai totalment obert, quasi com una esquina, podríem dir, il·luminada, en llum natural. Un espai per a treballar en suficient alçada per a poder treballar no? unes peces grans. Que esta vivenda es fa en l'any 22, és a dir, ja quasi ja té 100 anys, no? És a dir, que ja està quasi centenària. I esta era la vista que tenia des d'un dels carrers. Esta peça està molt propeta de lo que és la ciutat universitària. Jo vaig anar a veure-la en el seu moment, he anat a París dos o tres vegades, me'n recorde, dos vegades crec que he anat a veure-la, també he anat a unes altres, que no he pogut visitar, ni a que dir-lo, però esta, bueno, jo venia en la idea de que primera la coneixia perquè me l'havien ensenyat en la universitat, i estava meravellat, jo volia veure això, jo volia veure com entrava la llum per dalt, perquè realment aquest espai d'ací em pareixia interessantíssim com realment el que estava solucionant era un problema, podríem dir, que sempre es parlava, no? Que era aquest espai, és espai. Però clar, realment l'espai, com diu Kant en l'arquitectura, no, l'espai no pot existir sense la llum, perquè és la llum natural la que te dona aquesta sensació espacial. Entonces, bueno, quan vaig allí, i em veig que m'havien llevat els dos llogarnaris. És a dir, que aquest espai tan idíl·lic que Le Corbusier li havia fet, pues realment la persona que al final va viure així no l'entenia, no? Segurament entrava en goteres, segur, no? Coneixent a Le Corbusier, crec que li va entrar en totes les vivendes. ¿Vale? I, bueno, realment havia canviat. Clar, jo em vaig quedar, pues vas veure, tot despagat. Sí, crec que algo m'havien dit, però jo no ho volia sentir, no? No ho volia sentir perquè realment jo com a arquitecte em posava sempre la pell de l'arquitecte i deia quina puta m'han fet. O sea, no, és dur, no? Quan te fan una coseta en una obra que t'ha costat molt de fer i has pensat molt. Però bueno, tornava a volta i sempre encara aixina, és una vivenda que aguanta el temps, d'acord? ¿Vale?